las de segon ballaran una dansa que us encantarà. És el tió fresco, una dansa com un joc que es ballava per a carnaval i en trobar les famílies. Avui no és carnaval, però sí que celebrem una trobada familiar. I estem feliços per viure plegats. Acompanyem segon i el seu tió fresco.